Bona nit, tornem a l'MKC, nova temporada, programa 205, pero ya en cosas que no cambian mai, que son los clavijas que no están, los auriculares que van y a veces no van, los auriculares de Playboy que siguen por aquí. Hay cosas que nunca cambiarán, Dani. Sí, pero la cabeza de ella queda mejor. ¿La cabeza qué? De ella. Ah, en la cabeza de ella. Porque tenemos invitados. Sí, porque aquí, y más ella, aquí, una dona aquí no entra así como así, ¿eh? Pero no es porque no vulguem, es porque... Además garantizamos un masaje, siempre lo hemos dicho. ¿Garantizamos un masaje? Un masaje a quien venga. Sí, vendrà Oriol Junqueras, vindrà fa faltin 5 minuts i ens farà un massatge. Sí. Doncs bona nit a tothom. Bona nit. Ara és quan me matan. El meu germà Dani, Pol, i refrescom els noms perquè... Roser. I Lídia. Lídia, sí. Ho sabia, però volia saber si ho sabia. Vaya presentador de mierda. Per exemple. Doncs MKC, una altra temporada més, la nostra segona, ¿no, Dani? Nuestra segunda temporada. Sí. Carlos, ¿tu primera, tu segunda temporada? ¿Segunda también? Bueno. Tendremos después a Francesc, que está en su casita, porque ha cogido todo tipo de rol de rol en este programa. Que es que desde su sofá y al lado de la nevera, borracho, con las chivecas, nos hará cobertura durante la temporada de los festivales. Le preguntaremos por el Proyecto Hombre, ¿qué tal va? Sí, por ejemplo. ¿Es un festival eso? No, vale. Y una de las pocas novedades que tenemos esta temporada es pues mirar de que vengan más invitados aquí en directo, que sempre és molt millor tenir la gent aquí en directe que no parlar per telèfon, no? Perquè sempre per telèfon potser t'està posant mala cara i tu no ho saps, no? Aquí ja veurem si poseu mala cara, si... quan us agrada la pregunta, quan no, quan... i més xorrades. Doncs Dani, ¿has visto el corto o no? Sí. ¿Sí? Sí. Están muy cuerdos estos chicos. ¿Están muy cuerdos? Sí. Están... Después del rodaje a lo mejor sí, pero durante el rodaje... Están, bueno, la verdad es que sí que hablábamos ahora, es un poco un homenaje, por lo menos bajo mi punto de vista, es un homenaje a las interioridades, un poco de un... Sí. Mira, aquí estamos escuchando. ¿Dejamos que suene un poquito esto? Joder, déjame acabar aquí el speech que estaba haciendo. Calla. Vamos a usar la primera metáfora viva. Una actriz interpretará el papel de amor y veremos cómo se va dañando a través de su cuerpo. Pues no es nada natural. Se le nota tanto que es amateur, pero tanto. Las croquetas de tu madre ¡son congeladas! Que la gente escucha cine low cost y se cree que estás haciendo una mierda. Y no. Mira, no tenemos ni una ayuda, ni una beca, ni una subvención. En cine ya nadie cree en nada que no se salga del comercial. Mira, si esto no es arte, ya me dirás tú qué lo es. ¡Uy! ¡Es hora de la tele! ¡Hola! ¿Qué tal? Nosotros somos del cine. La verdad que... Me has dicho que lo has visto, sí. Venga, pues continúa con tu... ¿Qué has dicho? ¿Speech? ¿Lo has llamado? Sí, bueno, sí, mi entradilla. No, simplemente parece como una especie, un poco de homenaje ahí de las interioridades de un rodaje, pero claro, con un punto de vista absolutamente disparatado, totalmente loco. Y luego además tiene un punto así como, bueno, criticando un poco el esnovismo ¿no? Del cine de culto y de arte y ensayo, autor y todo este rollo. Muy divertido, muy divertida. Bueno, hablar... Sí, eso voy a decir yo. Deja que expliquen ellos lo que han querido decir con este corto. Lo que han creado. Todo lo que has dicho es como la esencia del... Puedo parlar català, eh? Sí. Vale. Parleu català. Pon, que estem a Sant Vicenç. Vale. Tot el que has dit és exactament l'essència del curt. O sigui, riure'ns de l'esnovisme, potser que potencien algunes escoles de per aquí. I... Per aquí de Sant Vicenç, vols dir? Sí, les escoles privades de Sant Vicenç. Vale. I també... Los salesianos. Sí. Aquí. A palades. Bueno. I riure'ns també de situacions que hem viscut nosaltres a rodatges, de falta de pressupost, de no pagar sous. La Roser encara no ha cobrat, de fet. No cal, ningú. De cara a la fam. Sí. De cara a pasar fam. Això sí, tan prima. Paso gana. Sí, de hecho lleva tirantes para aguantarse los pantalones. Sí, no lleva tirantes. ¿No son tirantes? Sí, son tirantes. Vale. Sí, para aguantarse los pantalones, sí. O per no baixar-nos. Lídia, ¿de qué te ríes? Està roja. Sí, o sigui, en riem una mica des de
sigui, tot el punt de vista aquest del cine low cost, bàsicament, o sigui, sobretot el que s'associa més al cinema independent, però nosaltres vivim aquest cinema independent, aquest cinema que no depenem de ningú, així que a l'hora que depenem de nosaltres mateixos, doncs depenem dels nostres diners, dels nostres recursos, dels nostres actors, que bàsicament es repeteixen a l'infinit, i clar, llavors també alhora no tenim filtres, ningú ens diu, això no ho podeu fer, i és la sort que hem tingut, que ningú ens ha dit, no podeu segrestar una noia. Pues claro que podemos segrestar una noia. Sí, yo lo suelo hacer, de hecho 2 o 3 veces por semana. Sí. Què us sembla si diem en antena, per si algú s'està sentint, com poden buscar aquest curt al YouTube? He dit YouTube, Dani, no he dicho YouTube. Sí, tenemos un inglés aquí, hay que decirlo, que tenemos un inglés fantástico. Es que el año pasado decía YouTube, com ho busquem això? Aquí hi ha un problema, diguéssim, que és el que quan tu fas un curtmetratge al Nous per festivals normalment et demanen la primícia, llavors el que sí que està online és el tràiler, vale. I nosaltres sí que el passem a vegades per privat, sí. I llavors, però en general, bueno, a veure, el bo seria veure'l per festivals. Sí, clar. Però perquè vegin el tràiler, com han de buscar això? El tràiler, doncs, és buscar Director's Cut, que és un terme anglès que es fa servir bastant en cinema. Què passa? Com que es fa servir bastant en cinema, si busques Director's Cut et sortirà des de la pel·li última de Los Vengadores, el gore del director. Llavors nosaltres tenim el segell, la productora, que es diu Fergat, que és un nom molt estrany, així que si es busca Fergat segur. ¿Fergat? Fergat. ¿Es acrónimo de algo? Sí, bueno, Federació Espanyola de Futbol. Bueno, teníem pensat a la veritat és que va sortir una miqueta d'atzar. Sí. Vale, la productora sou vosaltres també. Fergat sou vosaltres. Sí, Fergat Productions ho vam començar, de fet, nosaltres dos, el Pol i jo, amb el nostre sonidista actual. Érem 3, fa un any i mig, i a poc no sabem com se'ns ha anat ajuntant gent. Som uns 18. Sí, i cada cop som més, i sembla que... Amb l'esperança de cobrar. Bueno, la gent s'està afegint pensant que cobrarà, però només estem augmentant el número, o sigui, reduint... Atenció, primícia, no cobrareu ningú. No cobrem i ens tornem a això, cada vegada una mica més bojos. Bueno. Les bogeries d'aquesta gent. Al final ens en fotem, en el cura aquest ens en fotem d'això mateix, no? Hi ha poca pasta, doncs... És Fergat amb una H pel mig, no? Una H abans de la T. Abans de la T. Fergat Acte. És que és molt alternatiu. Fácil, una cosa sencilla. A ver, para los tontos. Director's Cut. Sí, exacte. Fergat con una H antes de la T. I Pol. I Pol? Sí. Com és fàcil, aquest és fàcil aquest. Vale. Si ajuntes tot això més o menys et surt vale. Sí. Pol és la guinda, no? I explica'ns una miqueta, vosaltres heu estudiat cinema, imagino, junts, per separat, no heu estudiat cinema? Bueno, sí? Tots hem fet una mica coses diferents. Sí, aviam, jo vaig vaig començar en ciències polítiques i vaig fer un salt, vaig dir, hòstia, molt bons actors aquí, però anem als actors reals. I el... Zasca! Llavors em vaig passar a producció audiovisual a una escola pública que es diu EMAP de Barcelona, i llavors a partir d'allà cadascú entrava potser a ràdio, a tele, a espectacles, i llavors jo em vaig decantar més potser pel cinema i potser també és el que dona menys de menjar. Com es diu? EMAP? EMAP, Escola de Mitjans Audiovisuals de Barcelona. Llavors... que tú estudiaste allí, dices, Carlos. Ah, sí? Sí. Anda. D'això. Hòstia. Amb la classe de l'Omar i... Vale, la meva promoció. Sí, exacte. Tu em sonaves. Sí. Venga, aixequeu-vos i donem una abraçada. Vinga, va. Per cert que ha entrat Rafa Gamboa, que es Rafa, puedes pasar, el culpable de este encuentro. Puedes hacer ruido, Rafa, puedes pasar, puedes hacer lo que quieras. Hola, bona nit, Rafa. Hola, maco. Ell ha sigut, bueno, ja la coneixeu, no? No sé si ha contactat amb tu, però ell ens va dir, hi ha una gent del Cervelló que els agradaria venir i a nosaltres més que vingueu, no? Sí. I què més? Tu què has fet, per exemple? Jo vaig estudiar teoria de literatura a la UB, també ho vaig deixar perquè no li veia un futur econòmic, i vaig començar a estudiar pastisseria. Sí, com a mínim menjo. Ahora empiezo a entender lo del corto, ¿eh? El pastel. Sí, el catering el vaig fer jo, sí. I des de llavors he anat ajuntant una mica les dues coses, m'he sobretot especialitzat en literatura eròtica i en guió, i vaig encaminant-me entre una cosa i l'altra. Els guions sempre els fem més o menys entre el Pol i jo, ara aquest cop per sort hem tingut més ajuda, ha entrat un noi nou a guió i ho anem fent tot entre nosaltres, això no tenim filtres, anem decidint el que a nosaltres ens sembla bé, va quedar en el producte final i ja està.
I Lídia? Joder, Ramon. Jo, doncs, jo vaig decidir estudiar dramàtic perquè tenia molt de futur i vaig dir, mamà, quiero ser artista, me'n vaig anar cap a Barcelona i vaig entrar a l'Institut del Teatre i com que no em donava de menjar me'n vaig anar a la pastisseria que tenia la Lídia i allà ens vam conèixer i allà vaig començar client habitual de la pastisseria a menjar Cuando tenías dinero con que pagar. És una pastisseria, de veritat? No. Tenia una pastisseria que he deixat recentment. ¿Ah, sí? Sí. Gente curiosa, ¿eh? Y con esta música además de terror, en el fondo... Sí. Sí, és que també les visites que jo li feia semblava una mica allò, la iaia de psicosis, em venia a veure no? Que cada setmana em comprava una galleta i m'explicava tot el que havia fet la setmana i així ens vam anar fent amigues i un dia vaig descobrir que era actriu i vam anar just fa un any que ens coneixem. Molt bé. I va començar la nostra bonica relació entre els tres. I Fergat, a la seva trajectòria, imagino que no serà el primer curt, aquest. No, de fet, en portem uns quants, ara comptats. La majoria cutres, però... No, bé, sí que és veritat, n'hem fet bastants, més de 10 segur. El que passa és que nosaltres hem participat molt per entrenar, sobretot per aprendre, perquè molts de nosaltres, jo inclús, no? Pues no, a part d'estudiar temes de rodatges, pues volem més, o sigui, volem aprendre com fer anar les càmeres, el so, vull dir, com entrenar-nos, i llavors participem en molts concursos de gravació ràpida, aquests que un divendres et donen una premissa i el dilluns o el diumenge has d'entregar. Llavors, molts cursos han sortit d'això, ens ha servit per crear-nos, no, com a cohesió d'equip, però alhora per fer merda, o sigui, realment ha sigut l'excusa per dir, pues anem... Sí que és veritat que ens hem especialitzat bastant en una mena d'humor absurd tendint al musical, inclús, però que us pot cantar alguna cosa, la Roser, si voleu. Però això són dues galetes, sí. Són dues galetes, però bocadillo de pinchos para Roser. Pagar no paga, però pedir unes braves. Però bueno, també ens acantem una mica depèn, perquè hi ha diverses veus també a dins de Fergat, així que per part meva... A mi m'agrada molt el tema social, dramàtic i tal, i el Pol li agrada l'humor absurd. Això vol dir les diferents veus de Fergat. Però falta algo aquí. Humor absurd, temática social. Y el gore, ¿a quién le gusta el gore aquí? A mí. Por descarte. Sí, por descarte. A ella, muy de radio, a ella. Y señalo. A Rusé. Yo me la imagino a ella diciendo, habrá que cortar un brazo en este corte. Sí. Aquí no hay sangre. Yo he venido a hablar de mi sangre. No, en serio, aquí hi ha un component... A mi m'encanta. Sí? Cine de terror, gore, sí? Sí. Bueno, de fet, per això també està molt relacionat amb l'humor, a vegades el gore i això, i també va ser especial contactar amb el Dani Moreno, que també va ser molt divertit, perquè ja el coneixia, a mi això, sobretot el guionista, el Ramon, i va ser molt divertit, perquè realment ell és un emblema del cinema, no? Trash, del cinema gore, i llavors va ser graciós tenir-lo no només com a actor, sinó també com a aquest component naïf, no? Que és com a potser el contrari de lo que... I com a pianista. Ni més ni menys. A mi m'ha fet molta gràcia veure el Dani Moreno. Hay una relación... Bueno, aquí van parlar amb ell i tal, i Dani Moreno l'any passat, a principis de l'any passat, i bueno, ens va semblar un tio molt divertit. Jo vaig anar a un concert de Motor Zombies molt bons. Bueno, ell va fer allà a Esplugues tot un esdeveniment de friquismo, que va fer una mostra del seu cinema, dels seus curts, i van haver-hi dos concerts, un Motor Zombies i l'altre va ser Luis Eduardo Aute. Exactamente. No, pero la veritat que sí, un icono del friquismo catalán, no? Sí. I alguna connexió amb Dani Romero, pot ser? En Dani Romero? Bueno, nosaltres... Saps qui és el Dani Romero? Sí. Però no, nosaltres, si tenim alguna connexió. Sí. Bueno, he vist l'actor que fa de productor, aquest home, aquest està molt treballa molt amb el... Bueno, és que és molt el cercle entre... Dani Romero és Jordi Romero, és. Sí, el Jordi, el J Romero. Sí, però... vam coincidir en el Festival de la Cerdanya, amb un altre curt que vam anar, que ell feia, si no recordo malament, feia de jurat
però no, o sigui, nosaltres no hem parlat mai directament amb ell, però sí que el coneix el Ramon, aquest el guionista, el coneix l'Emilio, evidentment, perquè han treballat molt junts, però nosaltres també va ser jo que he pogut anar a molts festivals així de gore i això, i doncs el veus sempre, diguéssim, el Dani el veus com a espectador, com a presentant, ell el veus com a actor, i l'Emilio era un personatge que de fet el vam anar a buscar, no vam fer ni càsting, vam dir, aquest encaixa en el paper, és que és el perfil perfecte, vull dir, és com... productor enfadat. Sí. Com es diu el nom sencer? Emilio Moya. Emilio Moya. Moya. Molt bé. Sí. Doncs... Yo ahora ya me voy un poco de lleno al corto. Me ha gustado muchísimo el sonido, fíjate tú. Es que tengo una obsesión con esto yo. Juan, escolta. Juan està molt... Juan, el nostre sonista, perquè a més abans de que comenci no. És algo interessant perquè en realitat a dins de Director's Cut ens hem fet autoparòdia de tots nosaltres. De fet, si vinguéssim un rodatge, que podeu venir, veureu que realment cadascú actua més o menys en funció del personatge, que gairebé més o menys. És el mateix, l'actor de sonidista? No, però va ser graciós un moment que quan estàvem gravant l'escena del sonidista, que li feien una entrevista, que està allà al terra, ja, hijos de puta, saps? Com molt així, i ell mateix estava gravant el sonidista real, va parar i va dir, que cabrones, soy yo, ¿sabes? I cada dius, bueno, és que... Li vam copiar una miqueta el tipus de vestuari, inclús, les frases... Sí. Els sonidistes sempre és com que es queden una miqueta apartats. Sí. És bo que facis aquest apunt, perquè... No, és que m'agrada molt... El nostre sonidista diu amb el cap, sí. No, però me gusta... Diga. No, que és un petit tribut. El nostre dossier de premsa també, que el vam canviar per De que nos reímos, és un dels apartats és això del sonidista que està pujat dalt d'un armari per no fer ombra, que ningú pensa en ell quan munta en pla, ningú sap el seu nom, menja sol. De fet, hi ha una escena d'una festa d'aniversari i ell està allà sol menjant pastís com... Sí. Esteu feu plorar al Carlos, està plorant ara mateix d'emoció. Dice, todo eso es verdad. No, porque yo es que tengo claro, es que he visto mucha porquería en mi vida y se hace más porquería cuando el sonido es malo. O sea, para mí es infumable. Eso me da igual con que esté grabado. Me da igual la cámara, la historia puede ser mejor o peor. Ahora, si el sonido es malo, no. O sea, no. Que hace malo cualquiera. O sea, a lo mejor es un actor brillante, pero no. No se escucha bien, se escucha unos ecos, no sé, es cutre. Pues eso quizá es... Y me gusta mucho y, oye, muy bien. Gracias a que la tecnología hoy en día hace todo esto más viable, ¿no? Más... Pues sí. Eso sí iba a decir, del apartado técnico, la parte de cámaras y demás. Es mucha movida, és vuestro, ja lo tenéis, la productora digital, supongo, no? Sí, supongo no. A veure, nosaltres tenim material propi, qui té càmera, o sigui, l'equip de foto té una càmera o amb objectius, el so té so propi, tenim ordinadors per editar, però en aquest curt és que havíem de doblar-ho tot, o sigui, havia de sortir 2 càmeres, havíem de sortir no només el doble actor, no? Que també que ella va tenir prou feina amb el càsting. Com que gravem un equip que està gravant una pel·li, necessitem que hi hagi els nostres focus i els focus de 13 de la gent que està fent veure que grava, i vam fer un desplegament impressionant de focus molt bons que nosaltres no estàvem fent servir. I aquí vam tenir sort perquè un organisme públic, com és el CIFO d'Hospitalet, no sé si el coneixeu. No. Bueno, doncs és el centre com d'investigació d'allà, que n'hi ha varis aquí, però a vegades fa allò col·laboracions, però clar, com depèn de quin projecte, però és que clar, el que li dèiem és que agafarem els teus focus, és que ni tan sols els obrirem gairebé, és que són perquè surtin al davant, i clar, va ser com, hòstia, quin projecte, no? I això ens va salvar, i les 2 càmeres que vam fer servir per gravar, que són les P2, que ens hauria també sortit carillo o sigui, ens va sortir un curt bastant barat. Quin és el pressupost exacte? No, crec que no arriba als 700 euros per un curt de 18 minuts amb 20 actors amb... Això comptant el sou de la Roser, que ja arribarà. Sí. Estem tots... El càsting realment va ser que fossin tots que sapiguessin passar gana, bàsicament, que poguessin aguantar uns quants dies literalment gana segur que no o de familias de alta alcurnia que pudieran ya sobrevivir con sus diferència. Per això va ser també difícil trobar disponibilitats, perquè tothom treballa, tothom té altres coses i t'has d'adaptar com puguis a tothom. La pregunta es esta, ¿este es el cine? ¿Este es el cine? ¿Esto es lo que se puede hacer? Es decir, aquí hablamos con muchísima gente, muchísimos directores, actores y demás, y bueno,
con Robert De Niro no, evidentemente. Bueno, estaba en el Mercadona ese día. Sí. Y bueno, y al final todos, nadie llora. Yo creo que esa fase ya ha pasado, la fase esa de llorar, la fase esa de... Pero sí que es verdad que la gente ha decidido, bueno, pues ir por un camino y decir, oye, pues me cojo el machete, voy aquí cortando y tiro para adelante. Es decir, no me frena todas las limitaciones y todas las pocas ayudas que hay. Però és que lo bo és que... Aquí és el tema, aquest és el tema. Jo crec que és el tema central del curt, que és nosaltres som el clar exemple. Nosaltres, sense cine digital, per dir alguna cosa, sense accés a càmera, sense accés fàcil a programes d'ordinador, no haguéssim fet res. Vull dir, necessitem molts diners per fer produccions de cel·luloide, llavors alhora veiem que com nosaltres allò intentes pensar idees originals, idees el que sigui, clar, un altre no cal, potser un altre doncs, per fer no? Si tens els recursos per fer Avatar, no fa falta que pensis una història a l'hòstia, potser pots fer Pocahontas o el que sigui. Pues això és el cas. Si nosaltres no tenim una càmera superbona, si no tenim tots els recursos, tots els diners, doncs ens hem d'inventar històries que valguin la pena per si soles, perquè si no... Jo la veritat que acabant el curt encara pensava que això era... O sigui, era un making of real, era una cosa real de una película que se estaba rodando. Tú has sido siempre muy inocente. Muy ingenuo. O sea, de hecho, iba a preguntarles ahora, ¿para cuándo veremos la película? Tú eres un crédulo. Bueno... Pues no et pensis, que ens ho hem pensat. La pel·li que estan gravant ells. No, però jo imagino que és veritat que gent que vegi aquest curt tindrà dubtes, no? Cuidado, fins que no hasta que no le cortan el brazo. No, home, no, però que fins que no se n'adonin, perquè el guió és molt cachondo, la veritat que és un guió molt còmic, i llavors hi ha un moment que ja et dius això no. Clar, això és cachondeo pur i duro. És portar a l'extrem aquestes situacions. Són els típics tòpics, en general tu pots desglossar, són els típics tòpics, però posats a aquest filtre d'humor potser més negre, no? I que si hi ha un fallo de continuïtat és perquè l'han cortat el brazo, no? En plan, no sé, és que hi ha tantes situacions que tothom ha viscut en rodatges però que les pot veure ja identificades, llavors és com... Vale. Roser, ¿qué te explicas? ¿Cuál es el punto de vista de lo que hablábamos antes del cine también, pero desde el punto de vista de los actores? És lo que hay. És lo que hay, és una miqueta el peix que es mossega la cua, no? És això, és com no vols ni pots parar de fer coses, perquè tal com està la situació, si no, no és com tiro la tovallola i tal, però al mateix temps t'estàs tirant pedres sobre taulada, no? Perquè és això, entres en una espiral de, bueno, com que és el que hi ha i com que et trobes sempre en aquestes situacions, no? Però al final és això, al final el que queda és això, és ajuntar-te amb gent que està en el mateix pla de ganes de fer coses disparatades, no? El que sigui, no? Però és això, que t'entenguis i que d'alguna manera es puguis portar a terme. I és això, no? Perquè si no també és molt frustrant. Perquè imagino quan un té aquesta passió, no, pel cine, no pensa en fer-se ric, però sí que al menos yo creo que todo autor tiene su ego, y tiene que, y creo que toda obra actrices. No. Sí, o sea, quiero decir que me refiero a, o sea, que todo autor en general tiene su ego, y a mí esta cosa de esto es por el amor al arte y yo creo que no, yo creo que hay una parte de siempre hay una parte de sacar fuera mi trabajo, de que lo vean, de que lo conozcan. Bueno, claro, es la intención. O sea, que al final no es una cosa de no, esto es para mí, esto es no. Perdonar el símil, pero esto me recuerda mucho a los grupos de música que se cansan de hacer bolos y conciertos gratis para los amigos, y dices, hostia, o me pagues un caché o nos disolvemos, ¿no? Eso pasa mucho con los grupos de música, que llega un momento que dices, mira, ya está bien de cachondeo, y todo trabajo merece ser compensado de alguna manera, no? Sí. És igual que el que tu dius, no? Si feu el curt, quan ho presenteu a un festival, ells volen la primícia, però imagino que d'alguna manera us han de compensar. Aquí... Les primícies només les demanen els festivals molt grans, realment, com en aquest cas a Espanya és Sitges et demana, i el Festival de Sant Vicenç. Per cert, que hi ha un festival de curs... l'Obrir s'obre el mes que ve, no, diria? Sí. I hi ha molts calés, pel mig. Rafa Gamboa va guanyar l'any passat la categoria local.
Y yo participé como jurado, o sea que ya lo tenéis todo listo. O sea, si queréis algo, ya sabéis dónde llamar. Os voy a meter luego. Destapamos el pastel, Dani, lamentamos la forma. Dani fue jurado y actor en un corto que fue premiado. Lamentable. Després et demanem el número, Dani. No, para compensar eso, tú vas a votar, ¿no? A contrapeso, ¿no? Un poco. Fue un nivel bastante sorprendente, ¿eh? O sea, yo esperaba algo peor. Había muchísima basura. Infumable, o sea, basura infumable, además de estos de... Con sonido malísimo, ¿no? Con sonido horroroso, pero de estos de rollo un plano en un prado así de... La vida... No sé qué, la vida... De autor. Mi vida. Sí. No sé qué, me voy a morir y una gota allí goteando, cloc. Una metáfora. Yo me quería suicidar en aquel momento, además era un momento muy terrible de mi vida. Pero luego había cosas muy chulas. Y la verdad es que está muy bien. El más chulo es el que salgo yo casualmente como director. Casualmente. No es el más chulo, pero el que ganó fue otro que es más chulo aún. El sonido estaba bien. El sonido estaba cojonudo, porque al final yo a Rafa siempre se lo... Eso es lo importante. Jolín, este es un ejemplo, yo lo pongo mucho como ejemplo, el corto de Rafa, que es que utiliza sus recursos, que es, oye, no tengo... Es decir, estoy hiperlimitado, sí. Con su cámara, con su trípode y poco más, él solo, i mete una voz en off i una música, no, clar, són recursos. Vull dir, nosaltres al final hem jugat amb una mica a fer trampa, perquè era com, tenim un guió dens amb molts actors, amb moltes interpretacions, amb moltes escenes, és una sitcom bàsicament, però no tenim recursos. Què fem? Pues, per què no adaptem la falta de recursos tècnics i fem un making of real, no? Vull dir, anem a fer que lo cutre que seria, no? Allò... Si és un making of no cal que es vegi bé, llavors ho podem gravar així com... Clar. Hi ha un marge d'error, no? Sí, hi ha un moment en què es perd el focus totalment. És que és un making of, és normal, clar, no? És com... Això pot passar. Aquest tipus de rodatge o, bueno, de guió té algun nom? Quan fas com un fals documental, bueno, no? En anglès diu mockumentary, però nosaltres, bueno, volíem dir-li, com que era un fals making of més que un... Sí. Li volíem dir un faking of, així com supermodernos. Hem creat el gènere. Sí. Hosti, molt bé. Us recordem que estem a MKC de Radio Sant Vicenç. Hemos vuelto de vacaciones, que ya todo el mundo se ha olvidado. Sí. Porque aparte de esto, ya, ahora tú ibas a hacer aquí un... No, però de què estem parlant? De Director's Cut. Sí. No, s'ha de dir perquè la gent ho busqui al YouTube. Director's Cut. Director's Cut. Fergat. Y si no lo trobeu es que son burros. Sí, además nuestros oyentes son bastante burros. Sí. No, ¿y a qué dedicáis el tiempo libre? Porque claro, evidentemente no veis de esto. No tenim. No tenéis tiempo libre. No, recurs. ¿Sí? O sea, más o menos... No, jo sí que últimament em dedico més, perquè no tinc una altra cosa gairebé, em dedico més a buscar, jo a part de fer també la distribució dels curts, llavors també són moltes hores això de distribució dels curts. Sí, és una bogeria. Cada dia quan ens llevem a casa estem com mirant festivals. Clar, és que hi ha molts festivals. Bogeria total. Yo vaig al·lucinar una vegada que vaig mirar, pero cienes y cienes, Dani, sí. Miles. Me lo quitan de las manos. Bueno, mireu també fora de la frontera de la península? Sí, clar, és que la idea és moure-ho arreu del món. Tenim 2 seleccions ja, i una és de Los Angeles i l'altra és de Texas. Anda. Sí, ja anirem a un dia. Sembla que estigui sent una miqueta més acceptat fora que no pas aquí. Sí. Fora és graciós que els feedbacks, no? El que és quan el reben ja no, si l'accepten o no, és igual, és el mail que et diuen quan l'han vist i diuen allò, el what the fuck, saps? Els de fora que et diuen què és això, no? I veus gent super sèria i formal contestant de coses com lol, what's this? Sí, gràcies. Però, bueno, seguir amb el que deies, ara sí que estàvem fent uns videoclips per uns grups i ens van entrar algunes feines més com a productora, o sigui, com coses que no són més pròpies, no? Però, bueno, també és algo de diners que entra. Sí. Això diguem que tampoc no és el nostre temps lliure. Això són... A Fergat vam començar amb 3, ens hem anat ajuntant, hem anat fent molts projectes, però també ens hem anat obrint a fer, per exemple, feines per altra gent. No només fem ficció que a nosaltres ens dona gana i ja està. Acceptem coses d'altra gent, hem fet algun spot, fet videoclips, i que no deixa de ser part de la nostra feina. Encara que la fem molt per amor i amb moltes ganes, però és de feina. Això és el que, bueno, Dani Moreno està molt ficat en això, en videoclips, veritat? És l'amo del croma. Sí, no? És el rei del croma.
Sí, sí. Jo volia dir alguna cosa perquè ahir vaig fer com una mini promoció d'aquest programa i aquest matí hi havia 400 visualitzacions d'aquesta notícia a Facebook. Algú de vosaltres ha fet un reenlace de la notícia que vas publicar? Sí. Sí, per nosaltres, sí, al nostre Facebook i als nostres personals, sí, sí. Bueno, és que normalment acostumem a fer coses així. Esta gente tiene engancho, ¿eh? Sí, Tienen contacto. Tienen contacto con la gente. Som 20, només que ho mirem nosaltres ja. Ja, tots els likes són nostres. A mi m'ha sorprès, la veritat m'ha sorprès, perquè aquesta tarda havia uns 450 persones humanes Digamos que de con los ojitos que han visto la noticia, ¿no? Digamos que de los 100.000 oyentes que tenemos no son muy dados a las redes sociales. Ajá. Y solo nos siguen 3. Mi hermana, mi madre y la hermana de Rafa. Ajá, ja està, sí. I llavors la trajectòria d'aquest curs, com heu dit, és enviar-la a diferents festivals, no? Bueno, la vida d'un curt, bàsicament. A la Palma de Cervelló, imagino que ja l'han vist allà, Sí. al cine Bueno, verano. com que rodem al carrer, sempre rodem a la Palma. És el plató de Fergat, és la Palma. Sembla que és Casa meva i la Palma. fàcil aconseguir permisos. Sí. Como Manhattan para Woody Allen. Sí, ¿no? El pis del productor és la Palma de Cervelló? No, això és Barcelona. El Bosc, que és la Palma de Cervelló, Vale. I què més? N'hi ha més llocs. Sí. Sí, vull dir que sempre. Però el pis del productor és el despatx d'una advocada. Bueno, de Matieta, Se queda en familia. Me sorprendió el productor. Emilio. Sí, no, ¿quién es ahí? El del dinero, Copón. Sí, el productor. El productor, sí. Pero cómo es, bueno, es que no sale el nombre, ¿no? No, en ningún momento se le nombra ni nada. Sí, Emilio Moya. ¿El Emilio? Este es el que trabaja, bueno, yo lo conocía por el que tira els fulls, Sí, pues yo estaba... Lo conocía por Jordi Romero, porque pues parece el de Whiter, ¿no? La serie de Whiter. Sí, la web serie de Whiter. Sí. Me sorprendió que no tenía cuello. Yo es que este hombre no lo había visto. Sí. Me sorprendió muchísimo. Era una fisonomía extrañísima, me encantó. Era como Sí, súper és hostia. molt especial. Lo que no has visto es... A él lo has visto, el cuello no lo has visto, ¿no? Pero tiene. Hablando de lo que hablábamos antes, el festival aquest que fem a Sant Vicenç de curs, l'any passat es va presentar 56 curs, em sembla que van ser. Heu valorat la possibilitat, veient la cordura que trobeu aquí, aquest estudi, de venir a Sant Vicenç a presentar un... Home, ara veient-ho sembla interessant. Tinc el retall físic de És veritat. allà sobre casa. Ah, sí? Estic esperant a la data quan obren. Rafa es un expert en presentarse en aquest concurs. Bueno, todavía tengo que grabarlo, el corto, ¿eh? Sí, tienes que grabarlo todavía. Sí. Hay plazo, ¿no? Ahí todavía hay... Sí, ¿no? Sí, en noviembre creo que Sí. Vamos a ver. En noviembre empiezan se pueden presentar trabajos. O de octubre a noviembre, eso no me acuerdo. Yo creo que dan varios meses. O ¿no? más, No sé. Sí. Yo me fijo en noviembre, ahí estará mi fecha límite. ¿Sí? Sí. Tú no das pistas porque, claro, ellos son competencia, ¿no, Rafa? Me imagino que para ahí van los tiros, ¿no? No. De fet, podíeu col·laborar d'alguna manera, no sé. Ara jo tiro aquí el... Bueno, ara que podem dir-ho, a Fergat sempre estem agafant gent. Sempre, Sí? contínuament. O sigui, sempre que hi ha gent que li interessa i... Home, un any i que té mig hem ganes. passat de 3 a 20, doncs... Sí, Una mica... Si hi ha qualsevol persona que li interessi el cine, hagi estudiat o no, però que li agradi i tingui que ganes guai. d'ajudar, que ens enviï un missatge al nostre Facebook o al mail, el que sigui, i quedarem, i som supermajos. I... Sí? Jo sempre he volgut fer d'extra una pel·lícula. Adoptarme. Sempre he volgut fer de zombi a una pel·lícula. No sé si... Quan... Zombis? Ens va passar a l'època dels zombis, Ja ha passat, no? Aquesta... Vale. Però... No, però podem... Sí? Sí. Aquí teniu el Rafa. El Rafa és el que toca aquest tema millor que ningú. Si estàs disposat a que et tallem un braç, Rafa, passes al càsting. Rafa, per la cultura del cinema es deixaria tallar el braç sencer, però de veritat, no res de maquillatge ni... Sí, tant. Podeu parlar de el futur de Fergat? De què teniu en ment? Què voleu fer? Bueno, mira, ara mateix demà tenim una reunió d'aquí a la tarda i es decidiran bastantes coses, però bueno, potser se'ns en va anar una mica de les mans i no hi havia cap intenció, no hi havia res, però simplement anem fent les nostres xorrades i ja està. I des del primer rodatge que el vam fer, com això, vam quedar amb el sonidista, estàvem menjant una pizza i anem al lavabo, gravem, surto jo de prota, en sostens, vam fer sang amb cacaulat i maicena, i com des d'això que com
he tingut una idea, fem això, i així hem anat passant, i ara és com, bueno, no, anem a proposar-nos alguna empresa i fem spots a lo grande, anem a invertir nosaltres mateixos, ja que tenim feines en altres mundillos, no? Sí. Com de pastisseria, que potser dona una mica més de diners o bueno, coses així, doncs anem invertint aquests diners en nosaltres mateixos. Sempre des del bon rotllo i bon sí, això. entendimiento, mai alguna baralleta de tant en tant, no? No, és que també partim de que intentem agafar, això sí que és un filtre, això sí que és un filtre, que intentem agafar la gent que vol entrar. és una mica que primer que hi hagi bon rotllo abans que inclús que hi hagi allò, qualitats tècniques o així, no? Que hi hagi una mica, perquè al final un rodatge és que és conviure, i no només això, sinó nosaltres també fem moltes coses fora els rodatges, llavors és com... Sí, és molt dur estar un rodatge d'aquests independents, perquè si no hi ha diners i quasi no hi ha menjar i t'has de passar no sé quants dies amb aquesta gent, recordem que el menjar no... No, en aquest cas n'hi ha de bona qualitat, n'hi havia, però normalment aquests rodatges és que no o sigui, no hi ha menjar, no hi ha potser... Mira, en aquest cas sí que ens va passar que no teníem lavabo, estàvem en una nau industrial quasi abandonada, no hi havia lavabo, i cada cop que algú volia anar al lavabo havíem d'anar a dos carrers, els simpatiquíssims propietaris del bar que ens van deixar portar tots els actors i tot allà. Són unes condicions molt dures, i si la gent no està molt disposada, no té moltes ganes i no hi ha un bon ambient, seria molt dur això sí que intentem agafar gent amb la que es pugui treballar, que tinguin les ganes. A mi em va fer gràcia veure el José Luis que et vaig comentar, sí, perquè jo vaig coincidir amb ell al rodatge de Los Últimos Días, jornada, sí, estaven els dos d'extras allà, sí, que guai. Molt divertit, sí. Qui és José Luis, qui és? El director d'actors, l'actor que fa el que va amb la xeringa. Vale. Luis Miranda. Sí. Molt divertit. El que segresta el càsting. I la veritat que el director és com l'actor principal, la veritat que té traça aquest home, té una gràcia particular, és molt bo. És un noi que es diu Marc Rius, i la veritat és que jo és un actor que havia vist en diferents obres de teatre i m'agradava molt, i o sigui, quan em va venir el flash diguéssim, quan vaig pensar en ell va ser com, he de contactar amb ell, i o sigui, el veia. Va entrar al càsting i s'ho va menjar. Sí, o sigui, ja quan va venir a fer el càsting era com, és que sí, o sigui, potser vindrà algú altre i haurem de valorar, no? Però realment era com, per nosaltres ja el paper és seu, i la veritat és que sense, diguéssim, conèixer-lo personalment va ser també molt maco, no? Vam explicar, mira, el projecte és aquest, no hi ha remuneració i tal, i va estar molt disposat de seguida a venir a fer-lo, li va entusiasmar molt la idea i molt guai. Pues muy bien. Jo crec que arriba el moment, si voleu... No, jo antes... aquí, perquè clar, tot l'equip de... Tot Fergat no pot estar aquí. No cabem. De fet, jo estic aquí dret, parlant amb el meu germà, en un micròfon, 2x1, i no sé, jo penso que arriba el moment de, si voleu dir alguna cosa a Fergat, alguna exclusiva. El último minuto, ya que no vais a cobrar nunca. No sé, alguna cosa que voleu dir. Un segundo, antes de nada. Siempre que tenemos invitados aquí en el, joder, me siento el micrófono en la mano aquí fuera del pie. Te estoy viendo venir, David, a ver. Sí, no, siempre que tenemos invitados aquí en el estudio, y más y especialmente que están aquí como padrinos de la nueva temporada, siempre les hacemos un regalo. Vale, esta vez no será menos. ¿Qué pasa? Mi hermano me mira con cara. No será menos, y son unos fantásticos CDs para que los escuchéis en vuestra casa. Es un CD, tiene un poco de uso. ¿Vale? Son de verdad, eso para vosotros. Es el que me pedí para Reyes el año pasado y no me lo trajeron, pero... Bueno, los Reyes tardan, pero al final vienen. Son unos CDs muy chulos, os los recomiendo. Son el Chupa Chups y el los patriarcas de la rumba. Bien, los chalchaleros. Los chalchaleros. Vale. He elegido lo mejor de lo mejor, lo que tenemos en la biblioteca. Los chalchaleros me encantan. Sí, la gira del 98. Yo lo quería, bueno, me lo grabas. Que parlen a la ahora sí, ahora sí. Venga, chicos, despedir vosotros y promoción. Voleu dir la palma de Cervelló a... Aupa, que viva. Bueno, no sé, a veure, com que tampoc, no sé si ho escoltaran avui, però demà tenim una reunió i hi haurà una sorpresa en el nostre equip, que ella tampoc ho sap, en realitat només ho sabem nosaltres. Estàs embarazado. I sap. I a part, doncs, bueno, no sé. Bueno, això si hi hagués algú que volgués contactar amb nosaltres i tal, pel Facebook també tenim un WordPress, tot és Fergat Productions a Google i més o menys surt, et redirigeix a altres coses però més o menys et surt.
la col·legilla Pol. I res, jo per part meva donar-vos les gràcies també per haver-nos invitat avui. Moltes gràcies. Bravo. Directors Cat, senyores. Sí. Directors Cut. La veritat que és un plaer haver-vos tingut aquí. Està ben dit això? Haver-vos tingut aquí, sí. I més a més, com primer programa de la temporada, i bueno, conèixer-vos i saber que sou gent molt maca, molt oberta, i bueno, oients de Macassé, ja ho heu sentit. Si voleu apropar-vos a Fergat Producciones, pues res, busqueu-los i potser us faran un foradet al seu cor. Foradet? Us faran un foradet? Entre que som gent oberta i us faran un foradet. El proper programa podem venir a comentar-se també, si voleu. Fantàstico. Jo us cantaré alguna de les cançons de los patriarcas de la rumba. Si irán en el coche de vuelta y los patriarcas de la rumba. Doncs res, lo dit, bona nit a vosaltres i bueno, a la Palma de Cervelló i als oients de MKC. Bon profit de cinema. Bon profit de cinema, sí. Directos Cat al YouTube. Venga, va. Bravo.